Et vas tornar a aixecar la teva actitud. És qui escriu el teu demà, has sobreviscut. Tot està per començar, tornes a lluitar, que ningú et podrà aturar. Benvolgudes famílies, benvinguts un cop més al programa Referents, l'esport que el programa coneix esports, valors i cultura. I bé, com podreu saber per aquest objecte d'aquí, ja sabreu de què parlarem avui. Sí, avui des del Centre Ilerna rebem la visita de l'Escola Torrequeral i el Club Esportiu Lleida Llista Blava. Avui parlarem d'hoquei, parlarem de treball en equip i de molts altres temes que no us podeu perdre. Som-hi! Agafeu els patins i poseu-vos les proteccions per a aquest programa ben balat. Avui ens visita el Lleida Llista Blava i el Col·legi Torrequeral. La setmana passada, els alumnes del col·legi van realitzar activitats esportives relacionades amb l'hoquei i avui ens ho explicaran. També descobrirem qui és el membre d'honor. I com sempre, per finalitzar, jugarem a l'Endevina com acaba. Comencem! Bé, Juanjo, Santi Esteve i Lluís Miguel Cor, avui, com sabeu, estem aquí per parlar d'hoquei, estem aquí per parlar de valors i també estem aquí per parlar d'esport, no? M'agradaria començar amb tu, Juanjo. Quines diries que són els valors que ha de tenir un bon esportista, un bon jugador d'hoquei? Bueno, sobretot jo crec que és companyerisme, perquè és un esport d'equip, llavors és molt important que entre tots ells se porten bé, no? Perquè clar, hi ha jugadors de camp, hi ha el porter, llavors tot això sempre porta una mica de... crec jo, Sobretot jo crec que sobretot és el companyerisme. I agafant això del companyerisme, Lluís Miguel, a l'Escola Torrequeral, feu servir això del companyerisme en el vostre dia a dia educatiu? Al dia a dia, cada dia. Cada dia, tant a les sessions d'educació física com a dintre de l'aula, es promou el treball en equip, la cooperació, el que ells entre ells s'ajudin, que siguin generosos entre ells, que, bueno, tot això per poder fomentar-ho i aplicar-ho també a la vida. Sí, sí. I precisament, agafant una mica això que dèieu, no? D'unir els dos mons, de l'esport i l'educació, fa uns dies els nens i nenes que ens visiten avui aquí van fer una visita molt especial al pavelló 11 de setembre, no és així, Laura? Sí, correcte. Els nens i nenes de l'Escola Torrequeral vau poder visitar el pavelló 11 de setembre. Recordeu a qui us vau trobar allà, el que vau fer? Sí? A veure. Què vau fer? A veure qui m'ho expliqui. El primer dia vam anar l'11 de setembre, vam anar i vam veure, vam baixar i quan vam baixar ens van explicar El hoquei, no? Com funciona. Com funciona el hoquei i després ens van convidar a veure com tiraven Els xuts. els xuts. Qui us ho va ensenyar, això? Ens va ensenyar el Jordi El Jordi, qui més? i la Laura. La Laia. La Laia. La Laia, portera, la Laia Sí. Pagès. Anem a veure una mica el que ens van explicar després de la jornada amb els nens i nenes de l'escola. Hola, sóc el Jordi Badia, jugador per equip del Lleida Llista Blava i avui he participat al projecte Referents on hem pogut col·laborar amb una escola on els hem explicat les nostres experiències i els hem transmès els nostres valors. Ha estat una experiència molt enriquidora tant per nosaltres com per ells perquè a l'hora que tu aprens ells s'emporten valors i experiències que podran utilitzar al seu dia a dia. Bueno, jo crec que nosaltres podem aportar experiències personals que també podem arribar més als nens perquè al final ho veuen com una cosa més propera i per això estic molt contenta de poder-los ajudar i de poder ser un referent. Molt bé, ja m'he explicat una mica el que vau fer, però recordeu el que us van explicar ells? Què és el que més us va cridar l'atenció? Algú se'n recorda? A veure. El que... El Jordi o la Laia? La Laura la Laia es va fer un esquince al genoll i li va dir que no jugués més al hoquei, però ella no es va rendir i va seguir jugant. Molt bé. Això mateix, la Laia va patir una lesió, li van dir que no podria tornar a jugar i tot i així ella no es va rendir
i ha pogut tornar. De fet, avui podem parlar amb la Laia i també amb el Jordi. Els donem un aplaudiment. Haurem de fer-li l'espai. Que pots pujar dalt? A veure si entres aquí. Sí. Molt bé. Hola. Gràcies per vindre. El que comentàvem, la lesió que vas patir, no? Que has estat 11 mesos per poder recuperar-te i fa ben poc, no fa ni un mes, que vas poder tornar a jugar. Com has superat tot aquest procés? Bueno, al principi, quan em vaig lesionar i em van dir que no podria tornar a jugar, va ser un cop molt dur i apoyant-me amb les companyes, amb la família al final i amb els professionals, que eren tant el fisio com el metge, com tothom, la gent que em rodejava, va ser ho tirem endavant, ho provem, total, el no poder tornar a jugar ja el tinc. Anem a fer un bon preoperació, un postoperació i a veure què passa. Si no puc tornar a jugar, ja veurem el que faig, però amb la meta de a veure si podia. Bueno, finalment has pogut? Sí, he pogut. Fa un mes i mig que vaig començar a entrenar i fa 2 caps de setmanes que vaig començar un altre cop a entrar a la competició. Molt bé. Per la teva part, Jordi, has aconseguit jugar amb un equip com el Barça, ara estàs al llista blava, que no és menys. De fet, aquest diumenge jugueu contra el Barça. Quins valors creus que s'han de seguir per poder arribar a aquests objectius? Bueno, jo penso que, com una mica l'esport en general, has de ser una persona constant, has de ser una persona treballadora i ficar-te objectius a curt termini per aconseguir-los després a llarg. Jo penso que des que vaig començar a jugar he sacrificat moltíssimes coses per estar on estic. Estic molt content d'estar aquí perquè jo penso que també és un pas endavant en la meva carrera esportiva, però tota la feina que hi ha darrere molts cops no es veu i no es valora i jo penso que gràcies a tot això que hi ha darrere i no es veu vaig poder arribar on vaig poder arribar. Per la teva part, recordem que ets portera, sí que potser no ho he acabat de dir. La Laia és portera però també és entrenadora de l'equip Aleví D, i el Jordi Badia és jugador de l'equip masculí i a part també coordinador de la base. Llavors, com a portera, quines habilitats se necessiten perquè no tothom és capaç de ficar-se en aquella porteria i rebre aquests xuts? Bueno, jo sempre dic que sempre m'han dit que per ser porter de hoquei has d'estar una mica boig i al final has de dir aquí estic jo i aquí la pilota no entre, però sí que és veritat que també has de ser molt fort de ment. O sigui, jo crec que un porter és molt més important que estigui bé amb confiança i tal que sigui bo realment parant pilotes, perquè sí que és veritat que a l'estar sol tu com a posició a pista hi ha vegades que si les coses van malament o d'esto et sents com una mica culpable i així és com molt important treballar-ho, tot i que sí que és veritat que al final l'equip ets tots i tots guanyeu, tots perdeu, tant jugadors, porter com entrenador com tothom, però jo sí que hi ha algunes vegades que m'he sentit com una mica sola o així i també és veritat que he tingut companyes que sempre m'han recolzat, però és una posició del camp que per mi mentalment és difícil. Llavors el treball psicològic i emocional a l'hoquei és un factor a tenir en compte, suposem? Sí, totalment. Jo crec que amb el que ho comentaves, tinc la sort a part de ser jugador de portar la base del club, treballar amb canalla. Penso que una mica és el paper aquest de poder transmetre el que m'ha costat a mi arribar on estic i fer-los veure que és possible, perquè al final ho viuen al dia a dia, al final tenen gent com la Laia, com el Sergi Duc, que és el nostre capità, que també estan ficats a la base, i tindré, aprofitant el programa Referents, que han arribat a l'èlit i que han passat per on són ells ara, jo penso que és una forma de conscienciar-los i ensenyar-los més coses a part del que és estrictament el hoquei a nivell tècnic i tàctic i el que implica ser un esportista i que, el que han de sacrificar i la constància que han de tindre. Molt bé. Algú té preguntes pel Jordi i la Laia? Us veu quedar amb ganes de preguntar-los alguna cosa? Sí? A veure, que us pregunten per aquí. Tu quan eres petita volies ser portera?
Jo vaig començar a jugar a hoquei perquè el meu pare tenia uns amics que jugaven, que són el Lluís i l'Andreu Tomàs, que ara els dos estan retirats, i vaig anar a veure un partit i estàvem allí, eren els primers partits que jo anava a veure, i em vaig girar cap a mon pare i li vaig dir, papa, jo vull ser com el Lluís. I el Lluís era porter, jo ni jugava a hoquei, ni de portera ni de jugadora. Llavors a Llitarga hi havia un club així petit, no sé què, i vaig anar a preguntar, a provar-ho, i ja des del primer dia em vaig ficar de portera i no he fet mai un partit de jugadora. Sempre ja des del primer dia de portera. Molt bé, doncs ens quedem amb els missatges que ens han transmet el Jordi i la Laia. Dir-vos que sou referents a la ciutat de Lleida pels nens i nenes i per tota la ciutat, i moltes gràcies per vindre al programa. Bé, els nens i nenes de l'Escola Torre Queralt, com ja han dit, van visitar a l'equip al pavelló 11 de setembre. Recordem que aquest pavelló va ser un espai molt important durant la pandèmia per la Covid-19. Va servir com a centre de vacunació massiva gràcies al personal mèdic i també als diferents clubs que van cedir l'espai, entre ells el Llista Blava. Sí, de fet, al pavelló hi ha una placa on hi diu que aquest va ser un acte de responsabilitat i de generositat col·lectiva. M'agradaria preguntar-te, Juanjo, si aquestes dues paraules també es poden traslladar al món de l'esport, al món de l'hoquei en aquest cas. Bueno, clar, tot el que sigui ajudar pues, és una cosa que interessa i s'ha de fer pues, amb moltes ganes. I més, vull dir, en aquell temps el Llista Blava pues, va tindre que deixar de fer qualsevol activitat i bueno, s'ha de seguir tot el pavelló pues, pel fet aquest que era pues, molt important, sí. I també per parlar una mica dels èxits del club, vau aconseguir guanyar 3 cops seguits la World Skate Europe, que és com la segona competició a nivell europeu. Primer de tot, com d'important va ser pel club i també com la veu afrontar i com us veu preparar per aquesta fita? Bueno, sí, és una fita molt important, guanyat l'Afers 3 anys seguits. De cara al club va ser el més important que ha fet. Sí que es va pujar a l'Hockey Lliga, han tingut 2 o 3 accessos així una mica ben importants, però això va ser molt important de cara a tot el club. Ens va donar una importància molt forta. De cara a Lleida doncs, també va ser un referent a tot arreu, que sigui amb el nom de Llista Blava en Lleida. Sí, a nivell de ciutat a nivell de ciutat, a nivell de tot el que és referent al l'hoquei va ser molt important, perquè ara, vull dir, vaigues on vaigues, si dius, ja no sol a Espanya, vull dir, o a Catalunya o a Espanya, si vas a l'estranger, si dius que vens de Lleida i del Llista Blava, és la gent que li agrada el hoquei, de seguida te reconeix, no? I a nivell de preparació, com va ser preparar-se per afrontar aquests partits tan importants per part de l'equip i el club en general? Bueno, el club, com he dit, molt important. És un tema econòmic també molt fort, perquè, clar, hi havia desplaçaments, que has de fer desplaçaments lluny, i sí, dues copes se van celebrar aquí a Lleida, que també això és un avantatge molt fort, perquè la gent de Lleida te podia vindre a veure, i l'altre no, l'altre es va guanyar a Andorra, però bueno, també el dia que es va jugar a Andorra també hi havia molta gent. Vull dir, va ser important en tot, més dies d'entrenament, tot, vull dir, l'organització, tot va ser molt important, sí. I també, parlant una mica del club, actualment teniu 540 socis, 150 esportistes, que estan dividits en 20 equips. Parlàvem una mica de gestió, no? La importància de gestionar un equip per aconseguir èxits. Com gestioneu també el club quan teniu tanta gent al voltant d'aquest? Bueno, el club hi ha una junta directiva, que hi ha de president l'Enric Duc, després hi ha uns quants membres, després hi ha una comissió de base, hi ha, com ha dit el Jordi Badia, ell està de coordinador, ajudat per uns altres, llavors, clar, entre tots se procura gestionar tot bé, que vagi, que funcioni tot, que els entrenaments, que els dies de partit tothom arribi, els equips complets, que no falti gent. Vull dir, és una mica complicat i ja dic, gràcies a tot el que és la base, a la comissió de base, que ho fa treball de valent. I com d'important és la base pel club, els nens i nenes? Bueno, jo crec que és molt important. Estem a Lleida, que és molt apartat de tot el que és el món del hoquei.
Aleshores, seria molt important que jugadors, que això potser sí que no ha acabat de tindre gent que puja al primer equip, o no sé, potser amb algun no se li ha donat l'oportunitat que potser calia. Això és una idea meva, però ara jo crec que es fan les coses bé perquè el dia de demà puguem tindre 10 jugadors, sempre serà difícil, però tindre el màxim possible de jugadors fets a Lleida o al nostre club a dalt al primer equip. I parlant una mica també de la base, 4 dels 20 equips són femenins i a més el 2018 vau començar un projecte que es completarà l'any que ve per tenir un primer equip femení a la Hockey Lliga. Creus que el hockey femení en aquest cas està creixent? Bueno, a nivell d'Espanya o Catalunya sobretot, a Espanya hi ha algun equip, però sobretot a Catalunya sí que ha agafat molta força. És un esport que jo crec que per les noies està molt bé, perquè patinar és bonic, ara a poc a poc això és com a tot, és un aprenentatge, vas pujant, i jo crec que és important, i de cara al club també, vull dir que hi hagi el hoquei femení també perquè hi ha molta gent que tenen filles, que siguin socis del llista i volen tindre, tenen les filles que juguen a hoquei, i ja dic que és un referent molt important, i per mi millor que hi hagi hoquei femení, sí, perquè ja dic, ara aquí a Lleida hi ha el Vilassana, que van una mica per davant, i tenim molt a prop Fraga, i és important, sí. I parlant una mica de tu i la teva experiència amb l'hoquei, vas començar a jugar quan tenies 12 anys i les coses des de llavors han canviat una mica. Explica'ns una mica quins canvis ha patit el hoquei i quins t'han impactat més. El hoquei, quan jo vaig començar, jo vaig començar al velòdrom, aquí al costat del camp de futbol, que era l'única pista que hi havia. S'entrenava sempre a partir de les 10 de la nit, o sigui, per una persona de 12 anys anar allà i per la nit baixar sobre les 12 de la nit cap a casa, vull dir, era una miqueta dur, sobretot a l'hivern, però a poc a poc d'allí ja vam passar al pavelló de la Bordeta i de la Bordeta aquí a l'11 de setembre. Després el reglament material ha canviat molt, ha sigut una cosa, un canvi molt fort. És el canvi més gran, potser? I el reglament també ha canviat una mica. Aleshores, llavors també se jugava quasi tots els partits a l'aire lliure, o sigui que jugaves amb fred, amb aigua, amb pluja, i clar, tot això, el material se feia malbé, els estics són corbats, eren d'una altra manera, si et tocava aigua, per exemple, el diumenge quan anaves a entrenar el dimarts, que trobaves l'estic no en la forma de corba, sinó era pràcticament recte, vull dir, ha canviat tot molt, a millor les proteccions, els guants, els porters, la careta, per exemple, ara és molt sort, tapa molt, abans era una cosa més petita, si diblaves també, però patinar com era lliure era més complicat, ara és una cosa plana, molt llisa, molt bé. Tirar a porteria també ha canviat molt, abans tiraves, hi havia algú que tirava molt fort, però avui en dia hi ha nens i nenes que tenen 7 o 8 anys que ja tiren molt fort, i abans això te costava molt més. I Lluís, anem una mica amb tu, anem a parlar una mica del Torre Queralt, que per qui no ho sàpiga és una escola situada al barri del CK de Sant Pere de Lleida i que aplega cursos des de primària fins a secundària. M'agradaria que ens expliquessis també com pot ser un dia a dia de la vostra escola. Un dia a dia és un centre educatiu d'aquí d'un barri de Lleida, és un centre que intentem treballar cada grup a la seva aula, desenvolupant el currículum, els continguts que ens pertoquen, les sessions i amb les tutores que tenim i, bé, en principi, un centre que entre altres coses intentem fomentar molt tot el que són els valors, les actituds positives, també l'esport i és un dels motius per adherir-nos a aquest projecte de referents. I parlant de projectes, ens ha cridat l'atenció que teniu un hort al pati i que, a més, esteu dins d'un projecte anomenat Agenda 21 i formeu part de la xarxa d'escoles sostenibles. Ens pots fer una mica 5 cèntims de què és això i la importància que pot tindre en els alumnes? Tenim una part del centre que està dedicada a hort i cada cicle o cada curs té el seu espai amb aquell hort per poder-lo treballar, cuidar, cultivar i després poder recol·lectar la collita que surti.
hi ha uns mestres encarregats de cada curs doncs, per poder-lo treballar amb els alumnes. S'estudia primer la part més teòrica, potser dintre de l'aula, i després se fa més la pràctica allà en aquell hort, i col·laborem també amb algun jubilat que ens ve a ajudar també al centre per tot aquest tema, que potser té més coneixements que els propis mestres, però bueno, bé, molt bé, estem molt engrescats també amb això. I parlant de la teva tasca, tu ets professor d'educació física, també venim parlant d'hoquei, venim parlant d'esport. Quina importància té adoptar hàbits saludables, adoptar l'esport en el teu dia a dia dels alumnes o de qualsevol persona? Bueno, és una de les coses que des de fa molts anys que jo també els tinc amb ells al pati fent educació física, ho intentem fomentar, tant des del centre com des de la meva pròpia pràctica amb ells. I a part del dia a dia, que ja a cada sessió fem una part d'hàbits d'higiene, també dintre de les sessions intento sempre una mica el treball cooperatiu, en equip, i després tota la part de valors i actituds positives en relació també amb els companys, que és el que també comentava ell abans a nivell de l'hoquei com a esport també d'equip. Doncs això també l'intentem donar molta importància, perquè la vida no va sol enlloc, sinó que han d'entendre que si vas en grup i en equip ets més fort, i sempre ajudant-nos entre nosaltres sempre podem arribar més lluny. I treballeu molt els valors, ho has parlat una mica, a la classe d'educació física creus que és important treballar aquest aspecte de la vida en general? Sí, perquè crec que primer que és algo que costa, i segon que t'ajuda, el que comentava abans, a arribar més lluny i d'una manera més fàcil. I si ells són capaços d'entendre, que jo crec que sí, podem progressar molt més i arribar més lluny. És el que diem, hi ha molts casos i molts models que intentem transmetre'ls per a que ells ho puguin veure i copiar aquestes actituds, i no només a l'esport, sinó a la vida en general, a qualsevol ofici, a qualsevol feina, a qualsevol treball, tot per poder progressar i desenvolupar el que són les competències bàsiques també, que són per les quals treballem a nivell curricular. I abans, com tothom ha pogut veure, ens han visitat la Laia i el Jordi, dos grans jugadors del Lleida Llista. També tenim avui aquí el Juanjo, soci número 3 del Llista Blava, però el Llista és un club que no només funciona pels jugadors, pels entrenadors o pels membres de la Junta, sinó que hi ha moltíssima més gent que fa una tasca que potser no es veu i també és molt important, no és així, Laura? Sí. Ara mirarem tots i totes a la pantalla a veure si sabeu qui és la persona que surt. Vale. És el noi de blau. Qui creieu que pot ser? Un massatgista, nutricionista, el que obre les portes del pavelló? Què creus tu? Jo crec que és un jugador de hoquei. Un jugador? Està fora, A veure qui pot ser, si ens ajuda el Juanjo. Sí, Juanjo, tu ens podries explicar bé qui pot ser. Bueno, sí, és una persona molt estimada al Llista. És el Jordi Anaya, que porta molts anys. És el que tregui la roba, dona l'aigua, en fi, tots els jugadors l'aprecien molt, perquè és una persona que la feina que fa ell s'ha d'aguantar moltes carades, per dir una manera, en bon sentit de la paraula, perquè, clar, ell aigua, dona la roba, recull la roba, quan a vegades dius, deixa la roba aquí, la roba va a un altre lloc, vull dir, ha d'agafar un enfado, però vull dir, és molt estimat. I tot i que no surti potser a les fotos, a les càmeres, com d'important és la seva tasca per potser fer equip, no? Bueno, a més és una persona molt espontània, que de seguida salta a la pista quan s'ha de celebrar alguna cosa. Bueno, és d'aquestes persones que suposo que tots els clubs ho deuen de tindre, però per nosaltres és molt important. Ha sigut molt important. Doncs ja ho sabeu, gent com el Jordi són essencials pel funcionament d'aquests clubs i cada programa coneixerem un nou membre d'honor, així que, sisplau, demano un fort aplaudiment pel Jordi. I ara toca jugar una mica. No sé si algú del públic aquí té talent per ser un detectiu i trobar un objecte que hem amagat. Anem a veure. Hem de trobar un objecte per aquí al plató. Pot ser a sota del banc.
És un objecte relacionat amb l'hoquei. Allà on? Darrere del Juanjo? A veure, Juanjo, darrere vostre. Ah, sí, mira. Què simbolitza aquest objecte? Per què l'heu escollit? Bueno, a veure, això és... jo crec que avui en dia un porter sense això no podria jugar. Perquè, clar, com he dit abans, se tira molt fort, molt més que abans, molt més. Se tira de qualsevol posició, llavors el porter o portera, vull dir, té el cap ben protegit, no? Aleshores, clar, és el que dic, és un referent, més ben dit, per tot, perquè sense això jo crec que un porter no podria jugar. I molts cops el porter tampoc és una posició que potser no es valora prou la seva tasca. Com d'important és dins de l'equip? El porter, nosaltres sempre s'ha dit que, jo també crec que un 60% de l'equip, potser és molt, però jo crec que un 60% d'importància ho té el porter. Perquè el porter, vull dir, clar, passa tots els esports, però tu pots arribar a porteria, tens una errada, no fas gol, el que sigui, per un porter, per res que va d'una mica o el que sigui, o li toquen la bola, quan tiren i això, doncs és un gol. És molt important. El porter, vull dir, per mi és un 60% de l'equip. I Lluís, tu què opines d'això, d'aportar tots, cadascun la seva funció, però aportar tots per l'objectiu col·lectiu? Que tots som importants. Cadascú ha de sumar el seu petit gra de sorra per poder arribar a fer una muntanya i per poder arribar a l'objectiu que et proposes a la vida i a la classe, a l'esport i a tot arreu. I no fa gaire, veníem parlant de les experiències dels alumnes, els alumnes de l'escola Torre Queralt van gaudir d'un pati molt especial. Tu saps alguna cosa d'això, Laura? Bé, jo crec que ells i elles ens poden explicar una mica el que vam fer aquell dia. Recordeu el dia que vau estar fent jocs al pati? Sí? Quina activitat us va agradar més? No? Ara explica'm. A mi em va agradar més l'activitat en grups, de fer una celebració i... El crit d'equip, no? Seria? Sí, el crit d'equip i em va agradar. I també em va agradar el pedra, paper, tisores en grups. Amb el cos ho fèieu, en comptes d'amb les mans, amb tot el cos. I què vau aprendre? Moltes coses. Que vam aprendre com col·laborar en equip. Correcte, el treball en equip. Sí. Molt bé, us va agradar, no? A tots i totes? Sí. Molt bé. Doncs ara ja comencem a arribar una mica cap al final del programa i hem vist els nens que han jugat una mica a l'objecte amagat, però no volíem marxar sense que vosaltres no juguéssiu. Llavors passarem a l'endevina com acaba, que és el joc del programa. Jo bàsicament us ensenyaré una situació esportiva que es congelarà i vosaltres heu d'adivinar més o menys com acabarà la jugada. Aquí veiem que és una acció del Llista en un partit contra l'Igualada. Te'n recordes d'aquesta, Juanjo? Podria ser, sí. Doncs veiem que va xutar i aquí es congela la imatge. Llavors jo us dono 4 opcions possibles. Escolta, és veritat, gol. Llançament d'aire que jo aquí us volia preguntar, també veiem que és un xut a cara o creu, com aquell que diu contra el porter. Com d'important és aquí, en el cas de, per exemple, haver-la fallat, no venir-te a baix, no? O que aquestes accions a vegades poden definir un partit, no? Però no tiren per terra la feina feta. No, bueno, a veure, la porteria, com he dit abans, eren petites, ara una miqueta més gran, però el porter la veu molt gran i el que vas a tirar la falta o el penal, doncs ho veus petit. Normalment, en penals se solen marcar, normalment. Hi ha un tant per cent molt alt de gol, però, clar, el porter també para, els pals. Llavors, bueno, això pot, si fas gol molt bé, si no fas, pot servir de contraatac de l'equip contrari, t'agafen una mica fora de lloc, vull dir, és important que pugui entrar la bola, clar. I Lluís, tu com veus tu aquesta acció, no? Aquests petits detalls que a vegades poden definir i sembla que tot es defineixi per aquests detalls, però hi ha una feina prèvia molt important.
Bueno, hi ha un procés a darrere d'entrenament, de preparació que t'ha de portar a tenir èxit en aquests moments. Tant l'èxit del jugador com l'èxit del porter. Vull dir, cadascú per la seva banda, no? Però s'ha de confiar en un mateix, pensar que si has fet el procés i el treball ben fet, al final han de sortir les coses. La qüestió és que el treball s'hagi fet ben fet. Doncs Lluís, Juanjo, amb això arribem ja al final del programa. Espero que hagueu estat bé, que hagueu estat a gust. Per nosaltres ha sigut un plaer poder parlar tant dels valors de l'escola com de l'hoquei. I amb aquesta història nosaltres arribem al final del programa i, com sempre, marxarem ballant la cançó d'Actitud, de Bus, que ens l'ha cedit per aquest programa. Llavors ho farem amb la coreografia especial de Referents. Per tant, amb tota l'actitud, la confiança i les ganes de ballar, nosaltres ens acomiadem fins al pròxim programa. Fins aviat! La teva actitud és qui escriu el teu demà. Has sobreviscut, tot està per començar. Tornes a notar